la glòria de Valencia. Bueno, buen día. En principi, com ha, com ha, dit Jesús, del diumenge dia 6 començarem la, la venda i reserva d'abonos o packs per pa la Copa de Vitoria que se celebra a partir del 6 de febrer. ¿vale? Entonces, per donar-vos datos concrets, el, els preus de l'abono varia des de 115 euros l'abono més, més barat Al, eh, o nos han ofrecido dos categorías en un importe de 350 abonos eh, que son de, de 115 el más barato y 60 el segón después ni han ni a han tres preus y a tres disponibilidades pero ya tiene que ser vais demanda y que nosotros enviaremos a la CB, como después podré, podré decir vale pero cuando se vuelva a abonar que huya un atretivo de abono que no siga este pues que se fiquen en contacto en el club y, y demane destacar este que el preo hice és preu rebaixat, o sigui, de sobre el preu de, de venda que ara mateix sí. tenen els abonos. O sigui, la CB va ficar els abonos en venda anticipada en un preu, en un descompte. Entonces, els clubs els ha, els ha mantingut i se descompte. ¿vale? I, bueno, després, en el tema de, dels hotels, bon, tots ja ja una experiència pròpia en Vitoria, son, és una ciutat complicada el tema dels hotels, Entonces lo que hem decidit és, és trobar solucions barates en Vitoria, encara que no siguen en hotels, pues en, en concret, en algun hotel dos a tres que estava que estava i després la resta de demanda que tingam durla directament a, a Bilbao. En ambos casos hem compensat el preu més barat de de a hotel de Bilbao en el del plaça, en el desplaçament. Despla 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 Entonces hem conseguit traure un preu mitj que seria tres nits d'hotel i el desplaçament en bus, per persona en habitació doble 147 euros i això n'hi hauria que fer xile la bono que cada un trie. De tal forma que per 262 euros una persona pot anar a la copa eh, tres nits, les quatre jornades de copa i en l'autobús d'anar i tornar i el desplaçament al pavelló. Vale? I, i, lo, I el mateix preu a Bilbao, que seria desplaçament a Bilbao i tornar en un hotel de millor categoria perquè en la ciutat de Bilbao, no hi ha tanta demanda, s'ha pues, pogut aprofitar i apretar més el preu. Vale. Després també s'oferirà a disposició a tota la gent que compre el pac el el abono del pac d'animació tradicional en el club, eh, que estarà compostat de bufanda i camiseta d'animació. Ja la presentarem. Dis, dis de prou que ja ho presentarà el eh, com de màrqueting, vale? En quant a les feches, vale? Eh, com vos he dit, es començarem el dia 6 i, i tindrem una preferència pels sabonatges hasta el dia 18 de gener. Vale? Eh, a partir del 18 de gener, eh, que és un divendres, pues, del dilluns següent ja es començarà la venda per a, per a qualsevol persona que vulgui acompanyar-nos a la Copa. Va, a dir, a partir del 21 de gener, obert per pa, a tot el públic. ¿vale? En quant a la forma de, de poder adquirir l'abonament el, el o els packs, pues, és directament ja des del dia 6 en les oficines del club, inclús en mateix dia del partit del Bilbao, i, i anant a l'oficina i formalitzant la compra, abonant l'import, o fent una reserva, del abono o del PAC. Para hacer esta reserva ni habrá que abonar un importe de 30 euros y hasta el día 7 de enero se podrá o bé, anular la reserva y recuperar esos 30 euros o confirmar y hacer y efectiva la, la compra y esos 30 euros ya, ya formarán parte del precio que, que puche todo. ¿vale? Y bueno, y con siempre toda la información la, la tendré disponible en las oficinas del club y, y, y en la web. Recordamos en la web del club. Recordeu que l'atenció eh, en oficines és de dilluns a divendres, de 9.30 a 2 i de 4 a 8, i, i en el telèfon habitual que podeu trobar en, en la web.